Començar el dia amb energia és la recomanació que fan els professionals de la salut. També és el lema de la nova campanya que s'impulsa des de l'àrea de salut bàsica de Can Davant i Ribes de Freser a les escoles d'aquest sector del Ripollès. Per als més menuts de la casa s'aconsella pa integral amb oli i xocolata negra i fruita com maduixes i pomes. Però no només es tracta de menjar. També hi ha una part teòrica perquè els nens i nenes aprenguin la piràmide d'aliments, però en el seu cas en forma de bombolla. La campanya durant aquest curs fa especial incidència en el consell que cal separar l'esmorzar en dos torns. Això vol dir menjar després de llevar-se i després tornar a ingerir aliments a mig matí. Aquesta recomanació també es fa extensible a la població en general. Un esmorzar saludable hauria de comprendre una part de làctics, una part d'hidrats de carboni i una part de fruita. Llavors, per exemple, podem fer el típic esmorzar, un got de llet, un entrepà, per exemple, de pa integral amb pa i amb formatge, que ens donarà la part de proteïnes, que no l'he anomenat, i, per exemple, una peça de fruita. I per aquí trobi inconvenient un altre exemple. Un iogurt amb trossets de fruita o amb trossets de cereals que no portessin sucre, per exemple, no sé, amb flocs d'avena, i llavors, bueno, aquí ja tindríem hidrats, proteïna i la fruita, no sé, ho podem complementar doncs, amb unes torrades. A la mainada també se'ls inculca l'hàbit de rentar-se les mans i de recollir i tirar a les escombraries tots els estris que hagin fet servir per esmorzar.